Nosotros sí entramos en ese debate porque ese fue el que se utilizó en diciembre pasado para eliminar la bolsa de trabajo, porque era necesario para que el remanente de tesorería que era negativo quedase a cero. Y en función de eso se votó a favor de eliminar una bolsa de trabajo, el presupuesto. Por lo tanto, sí es importante. Es importante porque si después vamos a tener un problema de legalidad, lo que nos interesa es tener el acuerdo político para tener la respuesta económica para esa bolsa de trabajo. Por lo tanto, si cuando vengamos a hacer esa bolsa de trabajo, vengan ustedes, que son los que están gobernando, lógicamente. Estamos hablando del mes de noviembre, que es cuando podremos realmente plantearnos ese compromiso. Una vez que tengamos la recaudación, pues perfecto, si este concejal no tiene ningún problema en saltarse la norma, pero yo sé que el Gobierno no se la va a saltar. Por lo tanto, lo que habrá que crear con el Gobierno es el compromiso de que a fecha de noviembre, cuando hagas el balance de por dónde ha ido el IBI en nuestro municipio y descarte ese 10%, sí tenga ese compromiso político de dedicarlo a esa bolsa de trabajo, si no ahí, porque seguramente se le impedirá el remanente de tesorería porque estaremos a punto de acabar el año, pero sí, lógicamente, en presupuestos nuevos para el curso que viene. Claro. Porque si no, traemos un debate absurdo, totalmente. ¿Que la votaremos a favor? Sí. ¿Que sabemos que va a servir para algo? No. Eso también, lo sabemos. Pero, lógicamente, nosotros no vamos a entrar en ese debate teórico. Lo que sí le decíamos era, si la apuesta económica de la denuncia que se haga a la Generalitat sí que hay un avance de ese dinero, ahí sí que legalmente y políticamente ustedes no tendrían por qué tener ningún inconveniente de destinar esa partida. Y en vez de hacer la propuesta que usted había hecho antes, de que iba a dedicarlo a pagar deuda o a pagar intereses, proveedores y demás, dedíquelo a esa partida. Y, por lo tanto, cuando reciba el dinero del IBI, dedíquelo entonces a lo que usted quiera, que nosotros no nos vamos a meter si va a remanente de tesorería negativo desde la oposición o si va a pagar proveedores o deuda. No nos meteremos en eso siempre y cuando usted antes haya creado esa bolsa de trabajo. Y eso sí que lo podrá hacer porque legalmente usted no tendrá ningún inconveniente. Ese es el acuerdo político. Y nosotros sí que le planteamos a ustedes, que lógicamente tienen el Gobierno, que lo hagan. Quan se planteja que ningú ha presentat al·legacions al projecte, el que hauria que plantejar-se és si ese muro se va presentar en el projecte per a poder plantejar al·legacions al muro, cosa que segurament no se presentaria en el projecte. La pantalla acústica d'ese mur de 4 metres no estava en el projecte. Això va ser una conseqüència posterior dels quals els veïns ni estàveu informats, ni l'oposició estava informat, ni segurament part del govern estaria informat, i només estaria informat, se suposa que l'agrupació que haurà presentat el projecte, l'alcalde, el regidor d'urbanisme, que estiguera en la seva regidora o que estiguera en aquest moment. Per tant, l'urbanisme d'aquesta manera no se va presentar als veïns i, per tant, ni vosaltres o ni vostès podien presentar al·legacions, senyor alcalde, ni ningú polític, salvo que estiguera en el govern i tinguera coneixement. Perquè segurament aquesta proposta de mur de contenció s'hem enterat quan estava. I s'hem enterat després quan hem anat a buscar la documentació i resulta que estava des de l'any 2009, que és quan ve l'autorització per part, i que allò se va demanar en l'any 2006 i que el projecte se va aprovar 2 anys abans i que, per tant, aquest requeriment ha dit quan ocorre. Per tant, ningú pot presentar al·legacions perquè ningú sabia que anava una tanca fins que l'empresa decidís que el millor per a l'empresa o per a qui siga és plantar una tanca i ja està. El que a ningú se li va ocorrir tampoc és que aquest projecte potser se podia haver modificat. Se podia haver modificat. I en lloc de la part tota verda que va al costat del polígon, haver partit aquesta zona verda o haver-li donat altra forma a aquesta pastilla. I la resposta no era un mur de 4 metres, sinó que era una altra cosa. I que feia falta una pantalla de 4 metres? Nosaltres pensem que no. Una cosa és que hi hagi una pantalla de terra i altra cosa és que hi hagi una muntanya com l'AVE, que són coses diferents. I el soroll que puga tindre la pantalla i dels decibelis que puga pegar als veïns hauria que mesurar-los, a veure si
entra inclús en aquesta pantalla dins de la legalitat o no entra, perquè tot això és molt curiós. És una excusa de que jo tinc la pantalla, per tant, ja està. En aquest moment diu vostè que no se pot. A lo millor el que caldria per a fer-li convèncer al veí de que se pot o no se pot és plantejar-se la possibilitat de modificar-lo. Què part està feta, què part no està feta, què passa, podria canviar ahí i què no, què costa, què no costa. I en números damunt de la taula, doncs dir-li aleshores al veí, mira, esto és impossible o és possible, o se pot desfer això o se pot fer d'una altra manera. Però no perquè ningú en un moment determinat va presentar al·legacions o va deixar de presentar al·legacions, sinó perquè o és impossible econòmicament o se pot fer alguna cosa. Quan mesura el carrer? Què va en aquella zona? L'aigua de pluvial està fet, no està fet. Què costa alçar aquest carrer o no alçar-lo? En aquest espai hi ha espai suficient per a muntar una muntanyeta i fer una zona d'arbrat allí o no? Quan ocuparà? Tenim un tècnic de medi ambient, tenim no sé què. Quant ocupa? Això què costa? Vostès estan arribant a acords en la mateixa agrupació per una qüestió econòmica de paralitzar-se aquestes coses. Bueno, val la pena o no val la pena? El que vostès que estan governant tindran que plantejar-se és si en el pes polític de lo que van a fer i de lo que allí se va fer i la conseqüència de lo que millor en l'alteró ens obliguen a fer, pues la situació física, estètica, física del nostre municipi és val la pena o no val la pena, perquè la valla, si jo no recorde mal, mirant-la era al voltant de 160.000 euros, una cosa així, si val la pena, no val la pena entrar en aquesta dinàmica o no, perquè vostè mateix està dient és que la pastilla que està enfront va a la pantalla. Pues menuda visió del nostre poble, això sí que és urbanisme, però rancio i de l'antic. Val la pena canviar, estem a temps de canviar, bueno, valorem-lo. Posa vostè al tècnic, posa vostè al de medi ambient a que valoren si se lleva ese carrer, si se queda no sé què, i després se senta vostè, vostè ha demanat una opinió, doncs jo se la dono, abans que diga que no, que és impossible, doncs demostra-li vostè als veïns que és impossible per això o que és possible fer hasta ahí. Yo sí me gustaría comentarle que usted seguramente se habrá quedado un poco fría por la falta de debate. Y yo le diré que yo soy uno de los culpables, me imagino que el resto de los concejales de la Comisión de Educación también, pero yo soy uno de los culpables de tratar de evitar el debate en público. Y la sencilla razón es por la experiencia que yo, como profesor de un centro en su momento de las mismas características, lo que tratábamos era de que el debate público de nuestro centro siempre fuese en positivo, nunca en negativo. Porque ya bastante teníamos con esas comillas de la fama a la cual nos precedía, que lógicamente lo único que bastaba era un debate público aquí con las cámaras de televisión para que lo que es una perra gorda se convierta en un billete de 100 euros. Claro, entonces eso no tiene ningún sentido. El debate educativo tiene que darse en el centro, que era la propuesta de la comisión. Allí sí que habrá debate, lógicamente, y aportaciones de los padres, de los profesores y de la comisión de políticos que vamos a ir. Claro, pero el debate público ni se debe de hacer, ni lo debemos de hacer. Lo que sí tienen que hacer es apostar, pero con tiempo. En el centro llevamos peleando 20 años. La matrícula ya está a 25 y clases con 27. Quiero decir, pero hay que ser constantes. Ahora, la venta tiene que ser siempre positiva. Los problemas como en casa, en los matrimonios, de puertas para adentro y de puertas para afuera, pues una buena sonrisa y a pelear, claro. Pero iremos a la comisión y hablaremos.